un llançament molt forçat i molt malament de Thompson. Jiménez ha aprofitat la bona passada de Costa i el Barcelona es col·loca només a 2 punts, 17-15. Un rebot pel Futbol Club Barcelona. El Barcelona ja comença a dominar amb les diferents facetes del joc. Només falta que domini amb una, amb el tir. Un altre rebot ofensiu, 2 punts per Jiménez. Molt bé el Barcelona, ara està millorant el seu rendiment. De 3 punts, els jugadors del Llemotges. Es queixa aquí que hi ha hagut una falta personal de Trumbo, que possiblement ha existit, que precisament Trumbo ara en cistellat. La veritat és que Trumbo està fent un bon partit. Doncs comentaven que possiblement aquella falta personal ha existit. Amb tot ha lesionat i que finalment es va recuperar en els últims dies. Sibilio, Epi ha aconseguit burlar el marcatge de Thompson i cistella d'Andrés Jiménez. 8 punts Andrés Jiménez. Clar, efectivament, la nostra anotació era correcta. El Llemotges ja en porta 3, aquesta segona part, 2 només al Barcelona. Molt bé, Trumbo sobre Jiménez. 10 punts Jiménez, Llemotges, 20 punts Ostrowski. I ara està passant per uns moments de desconcert. Molt bé Jiménez, no ha tocat la pilota Trumbo. Cistella de Jiménez, Ostrowski. 28 punts, la mateixa anotació que té Epi. Així doncs, són dos jugadors els màxim anotadors d'aquest partit, Ostrowski pel Llemotges i Epi pel Futbol Club Barcelona. Molt bé l'assistència de Quim Costa sobre Jiménez. 15 punts Jiménez.